I pense que encara que la gent m'ha criticat molt per la comparació que jo vaig fer una comparació perquè la gent ho entenguera. És a dir, que tu, si vols que t'operen, que vols que t'operi un ATS o un cirurgià. Jo crec que jo, en tots els respectes, per Miguel, per mi jo crec que és una persona excepcional i que sap moltíssim de l'Ajuntament, però, home, no és el mateix una persona que té una carrera de dret, que s'ha tirat 3 anys preparant oposicions, cantant temes, assabentant-se de tot, i que crec que és completament diferent. Jo firme molt tranquil ara el que ella me dona firmar per ella. Per què? Perquè la responsable és ella, que és la que m'assessora jurídicament. Mentre que de l'altra manera una persona me pot dir, home, jo soc secretari accidental, jo no tinc per què saber-ho. Ojo, això ja és molt... Jo pense que Benigànim requereix el que té avui. Persones habilitades nacionals. Res de lo que se va dir d'entrada dit. Són persones habilitades nacionals que són responsables del càrrec que ocupen. I si fem un desfalco o fem qualsevol cosa, elles tenen molt que dir. I t'ho dic, els més perjudicats som nosaltres. Per què? Perquè ens porten a retortero, no te gastes això, te n'estàs passant. Estan sempre damunt de nosaltres. Això no se pot fer. Això vull fer-ho. Perquè la tendència dels alcaldes és a fer coses. És a dir, nosaltres, inclús a vegades, a passar aquesta fina ratlla que hi ha entre lo permitit, però moltes voltes per avançar les coses i perquè els veïns tinguin la solució als seus problemes. Però, bueno, te tens que frenar perquè ells te frenen i et diuen això no pot ser, si ho fas estàs fent-ho mal, això és il·legal. Jo crec que això te dona molta seguretat. I vosaltres, que jo estic segur que algun dia entrareu en un puesto d'estos, buscareu també gent que vos assessori. Bueno, jo vaig a fer ja l'última pregunta del que respecta al poble, ja. És un poc una reflexió que tinc jo. No crec que la política del poble, jo què sé, va massa per temes personals, que tindria que ser una política més de cara a l'interès comú, perquè va molt per enfrontaments personals, i jo ja he comentat que bueno, això jo no he anat, però ho diu la gent, que els plenos pareixen el gran hermano de la gent allí, i no, o sigui, que no sé, dona un poc, no sé, des del punt de vista, si uno mira neutral i políticament, dona un poc de no sé, completament d'acord en tu. De cosa ajena. Completament d'acord en tu en el tema de que jo pense que els punts que apareixen en l'ordre del dia, és que anem a tractar de problemes del poble, els portem, alguns mos els aproven, altres no els aproven, altres mos s'abstenen, i crec que la dinàmica és la correcta i no hi ha problemes, i després en el torn, sempre t'hauran dit que és en el torn de pregs i preguntes, quan realment ahir és on s'encercem o on entrem en personalismes. És veritat, jo crec que s'està personalitzant massa fins al punt que jo crec que en l'últim ple el jefe de l'oposició, tant José Ramon com jo, crec que arribàrem públicament en la gent que estava allí al convenciment de que no anàvem a personalitzar i que anàvem a intentar el que els plens discorriren per les coses que són importants per al poble. Però jo crec que el poble li té igual que me fiquen a mi una denúncia o que li fiquen una denúncia a un altre, o que crec que aquestes coses està mal que li fiquen una denúncia a un alcalde o a un regidor, siga del partit que siga, perquè vol dir que... Però bueno, si mos la fiquen tampoc passa res, perquè realment som un veí més i d'alguna manera si m'ha aparcat mal, doncs escolta, que mos denuncien i punto. És a dir, i fer això un poquet, un pati d'escola no me pareix. Jo crec que hi ha un moment que els vaig dir, molt bé estarem fent-ho quan se fixem en aquestes coses. Crec que hi ha temes molt importants dins del poble perquè estiguem així parlant, fulanito o venganito m'ha fet això, l'altre m'ha fet l'altre, dic, això és cosa de xiquets, ho vaig dir així. I sí que és veritat, m'agradaria que en el proper ple això no passara. Jo, com a president del ple, que sóc el que té de mantenir l'ordre, de vegades me les veig i me les desitge per a mantenir-lo, doncs ho reconec. És dir, però no m'ho fan fàcil ningú dels dos grups. I quan dic dels dos grups, dic dels dos. No estic dient-ho per part d'uno soles. I m'agradaria que les coses tornaren un poquet a lo que se tracta. Com estem parlant del diàleg, al dir cada un el que pensa, però sense entrar en personalismes. Això sí que és una idea que accepta el que m'has dit, però que d'alguna manera espera que en el proper ple vaig canviant de cosa. Bueno, i ara ja deixem el poble totalment. I ara volia fer-li una pregunta un poquet, per canviar de tema. Vaig a fer una pregunta així a nivell autonòmic i una talla internacional, per acabar el tema ja. Bueno, la pregunta autonòmica és més o menys ja sobre el senyor Camps.
evidentment. Bueno, no sé, vostè és del seu partit i creurà que està fent les coses bé, però objectivament és bastant difícil creure que està fent les coses bé. No sé si sap, això són notícies, no les tinc així, les haver pogut portar. La Comunitat Valenciana és la que menys invertir en educació per alumne, és la que menys llits té per sanitat. Això són dades objectives que han eixit en premsa, són la que menys. Les universitats estan, si no fora per l'últim acord que van tenir, estan quasi en fallida. O sigui que no sé jo si exactament, i per no parlar ja dels mitjans de comunicació, que Canal 9 ja és la repera. Perquè, per exemple, imaginem aquestes últimes protestes que han hagut de ciutadania, d'educació per a ciutadania en anglès, per Canal 9 han passat desapercebudes. Jo crec que això és una cosa que es veu des d'un punt de vista i a mi em pareixeria igual si ho fera un altre, però jo crec que en dades objectives no n'hi ha res que pugui ser presumint, perquè presumint és molt bonic soltar dades, així a voleo. Però ell diu, jo invertiré no sé quants diners, però clar, és que després no s'inverteixen realment i potser en Gandia, per exemple, antes de l'elecció va posar un cartell que deia Hospital de Gandia i ja està, mira, va posar la primera pedra i no fer res. O sigui que jo crec que, no sé, un poc, no sé si n'hi ha molt que elogiar, no sé si vostè tens algunes dades diferents, però no sé si n'hi ha molt que elogiar. Sentint-te parlar a tu ara, estic sentint els populars quan van haver els socialistes, que diuen exactament les mateixes coses. Que estos no han fet res i que quan un està en l'oposició ha d'intentar veure tot el mal que fa l'altre i tot el bo que fa pues, no ressaltar-ho o no dir-ho. Jo penso que és algo que jo des d'ací no vaig a fer canviar la idea de la gent. Crec que és prou objectiva la gent, cada un ho mirarà des del seu punt de vista. Jo no vaig a juzgar el president Camps, cada un ni vaig intentar canviar des d'ací la visió del president. El que sí que crec és en la democràcia, crec que el president Camps guanya per una majoria aplastant, que és el que està passant, i que en el moment en què la gent veja que no està complint, que tot el que tu dius no se complix o no se fa, pues la grandesa de la democràcia és que Napata el fotrà al carrer i s'acabarà el president. Però és que això és molt bonic de dir així a primera vista, però clar, és que aquestes votacions i aquests resultats estan influenciats per altres coses, com per exemple, si tu no deixes, o per exemple ara, repartiment de llicències de TDT, pa cadenes, les dones totes als amiguets, que em pareix mal si ho dona, d'unos que d'altres, igual. Però, o sigui, no n'hi ha una pluralitat informativa. O sigui, en la Comunitat Valenciana, a part de, per exemple, diaris Levant del País o informació nacional d'altres mitjans, on es pot informar uno objectivament? Perquè ja li estic dient que això és un fet objectiu, que Canal 9 o més les protestes de ciutadania, més de 7.000 persones en València. I jo te podria dir que les 6 cadenes nacionals fan el mateix en tot Espanya. Mal, però són privades. Són privades. La televisió espanyola no. Televisió espanyola, vale. Televisió espanyola no. I te dic a tu que aquestes cadenes estan donades totes per prisa i per tot el tema. I les tenen i les manegen tots ells. És que jo, Joan, el que te vaig a dir és que jo no vaig entrar en política d'aquest tipus. És dir, que jo pense que a nivell nacional cada un llig la premsa, jo llig la premsa igual que tu, i jo escolto les notícies igual que tu, procuro documentar-me i el que no te vaig a parlar mal del president, un president que està guanyant elecció tras elecció per una majoria absoluta. Això seria tal com despreciar la democràcia. És a dir, quan jo no guanyen és que jo vull, que està clar que no ho fa tot bé. El que sí que te puc dir, jo que viatge prou, que la comunitat valenciana avui en dia se coneix en tot el món. Se coneix, però se coneix per grans infraestructures. Se coneix en tot el món. No per inversió en educació, en sanitat. Això és realment important, no per un palau ahí molt gran. Jo te puc dir que això al final repercuteix en benefici de tots els ciutadans de la comunitat valenciana. També te puc dir, per exemple, que la financiació que fa sanitat, que tenia que vindre de Madrid, no ve. És a dir, i tu saps que no se donen els diners que se donen a altres comunitats. Per exemple, perquè se dona a Catalunya, perquè l'apoyen políticament. Jolín, doncs tindrem que ser un poquet objectius. I cada uno té que treballar en el que té. Jo que volguera que haver agarrat una època de bonança econòmica i ara tinc que començar a queixar-me de l'època que he agarrat. No, tinc que governar en l'època que he agarrat. I en això és la que me tinc que manejar. I no puc evitar-ho. I per lo demés, deixar un poc que la gent siga la que trie. I jo acceptaré quan mane Camps i acceptaré quan mane qualsevol altra persona que no siga ell.